Bon dia a tothom, benvinguts al curs d'Introducció a la Informàtica en Python. Avui veurem la funció Open. Amb aquesta funció podrem obrir i llegir arxius de text. Primer de tot ens caldrà un arxiu de text. Us he deixat al meu repositori a GitHub un arxiu de text, el tirant-lo blanc. Perquè us el pugueu descarregar, només us deixaré l'enllaç a la descripció del vídeo i només heu de clicar a tirant-lo-blanc.txt i on posa View RAR, cliqueu amb el botó dret i doneu-li a guardar contenido del enlace com. I us sortirà on podeu guardar l'arxiu, aquest arxiu. L'heu de guardar exactament a la carpeta on tingueu els arxius de Python, perquè així no l'hem de buscar, no hem d'anar a buscar-lo després al Python. Mireu, el que us explico. Anem al nostre arxiu de Python i per obrir-lo fem el següent. Creem una nova variable que es diu arxiu i farem servir la funció Open. A continuació, obrim parèntesis i tanquem i entre doble cometes posem el nom de l'arxiu. En aquest cas és tirant-lo-blanc.txt. Ja us dic, si l'heu guardat a aquest arxiu on teniu els arxius de Python que estem fent, no tindreu cap mena de problema. Li hem dit a la funció Open què és el que ha d'obrir, que és tirant-lo blanc, i ara li hem de dir de quina forma l'ha d'obrir. I li diem que només volem llegir-lo. Per això li donem l'opció R, que vol dir read, de llegir en anglès. I a continuació només caldria, en principi, imprimir per pantalla el contingut de la variable que hem fet, és arxiu. Però veureu que arxiu, en convertir-se en fer servir la funció Open, es transforma en un tipus de variable, tipus diferent. I llavors, aquest tipus té unes funcions determinades. Si cliquem i posem un punt i escrivim read, llavors s'executarà la funció read que llegirà l'arxiu. I ara donem-li a l'F5 i veiem què passa. Guardem, Ctrl S a F5 i ops, ha hagut un problema. Ara què ha passat? Diu l'arxiu que estem fent servir, hi ha hagut un problema. Hi ha hagut un problema de codificació en codis. Per què? Perquè Python, per defecte, està fent servir aquest tipus de codificació. I aquest tipus de codificació no és la que està fent servir l'arxiu. Per la qual cosa, quan intenta obrir-lo i troba aquest byte, aquesta instrucció, peta, que no la troba i no pot obrir-lo. En conseqüència, què és el que passa? Doncs que hem d'intentar obrir l'arxiu amb la codificació que té i li hem d'especificar quina és
aquesta codificació. Si obrim l'arxiu de notes, el bloc de notes, i anem a obrir el triangle blanc, aquí veureu UTF-8. Aquesta és la codificació del nostre arxiu i és la codificació més comuna que hi ha en arxius de text i en pàgines web i també en bases de dades. Llavors, què hem de fer? I hem d'especificar que la codificació que ha de fer servir per obrir l'arxiu és la UTF-8 i per fer-ho escrivim una coma després de la R i escrivim encoding igual dobles cometes UTF-8. Ja la provem un altre cop. Ctrl S i F5. Has quedat parat. Què està passant? Ara està llegint tot l'arxiu sencer. Per això triga tant. Són 2 megas i pic. Farem una mica. I aquí diu que està comprimit. Són 55.000 línies. Fem doble clic. Diu que és molt, podem acceptar i aquí veiem l'arxiu. Veiem el triangle blanc sencer. Ara, imagineu que no, jo no vull tot l'arxiu, només vull 5.000 caràcters. Doncs escriuríem aquí 5.000. Ctrl S, F5 i donaria 119 línies per 5.000 caràcters que volíem. D'acord? Doncs en pròxims vídeos veurem com escriure, com modificar i fer altres coses amb els arxius de text. A veure.